procedim al lliurament dels premis i guardons 2017 a persones que s'han considerat dignes de ser tingudes en compte. Aquest premi és per a Josep i per a tots vosaltres. Gràcies. Jo crec que Albert, sens dubte, mereix per Picanya i per País Valencià el premi, no sé si es pot dir Maulet, però per si de cas. Albert. Amb l'emoció del primer dia, amb la gent que t'estima, amb l'esforç compartit, seguirem. Per tot, gràcies, Enric Tàrrega, l'amant de la ciutat somiada. La Comissió 9 d'octubre de Torrent va decidir que enguany era un bon moment per a reconèixer la tasca personal, el seu compromís social i polític i la visió cosmopolita i universal que el meu amic i el vostre amic Pasqual Moreno Torregrossa té. Que a poc a poc es